Bé, molt contents per haver aconseguit la primera victòria de temporada. Felicitar els jugadors per l'esforç fet no només avui, sinó durant tota la setmana. I dedicar aquesta victòria a en Pitu, que esperem que ben aviat estigui entre nosaltres i ens pugui ajudar. Respecte al partit, penso que ha sigut un partit en el qual hem aconseguit plasmar bastant bé el que havíem treballat en l'entrenament, en els entrenaments durant la setmana. Hem aconseguit ser molt més intensos en defensa, ser molt més durs, ser molt més compacte, ser molt més un equip, i això doncs, ens ha ajudat doncs, a rebre al final només 64 punts. Quan tu reps 64 punts, doncs, segur que tens més opcions de guanyar. A més, en atac penso que hem jugat molt més solidaris que altres equips, ens hem passat molt millor la pilota i hem aconseguit treure tirs més còmodes. Evidentment, doncs, quan aconsegueixes tirar més còmode, doncs també l'encert puja. Penso que és una victòria important per venir d'on veníem, però ens queda encara un llarg camí per recórrer. La setmana que ve doncs, anem a Girona amb un altre partit molt, molt difícil i hem de seguir treballant en aquesta línia doncs, per treure el següent partit. Un dels motius doncs, pel qual estem més contents doncs, és per haver pogut oferir aquesta victòria a l'afició, que ens ha estat ajudant, ens ha estat animant moltíssim. La veritat no sé quanta gent hi havia, però semblava quasi que el pavelló estigués ple, perquè cridaven molt, ens han ajudat molt a aconseguir aquesta victòria i evidentment nosaltres anàvem doncs, curts de jugadors, però aquest 8è, 9è, 10è, 11è i 12è jugador que han sigut l'afició doncs, ens han pes en moments difícils en aquest partit i a tenir la intensitat adequada per guanyar.